I què millor que unes albaes per a celebrar la proclamació de la nostra fallera major? Què millor que unes notes tan valencianes sonen en el seu honor? Fallera major, és un privilegi per a la Falla Centro dedicar-te aquesta nit d'albaes. En nom de tota la comissió, mestre, quan vulga.
saps que ja s'ha arribat.